El Valle de los Reyes és un joc de cartes de 2 a 4 jugadors de mecànica de construcció de baralles, el que s'anomena deck building. Pensem en jocs com el Dominion, en el que nosaltres comencem amb unes quantes cartes i anem construint la nostra baralla a mida que avança el joc, a més d'intentar aconseguir els punts de victòria necessaris per guanyar la partida. El Valle de los Reyes és un joc senzill amb temàtica egípcia i que, com podem veure, el taulell imita com una piràmide de la qual anirem nosaltres comprant les cartes per anar augmentant la nostra baralla. Comencem amb una baralla de 12 cartes, de les quals n'agafem 5 amb les que començarem a jugar. Tots els jugadors comencen amb les mateixes 12 cartes, les cartes inicials que pertanyen a l'època 1. En el joc ara hi ha cartes de nivell 2 i més endavant sortiran cartes de nivell 3. Què fan les cartes? Les cartes les podem gastar per fer diferents coses. Tenen diverses accions cada carta. En primer lloc, aquí dalt veiem el que costen aquestes cartes. Amb les cartes inicials això no importa perquè ja les tenim, però per saber quan costen les cartes que tenim aquí per comprar, ens hem de fixar en aquest número, les monedes que costen. Les cartes després tenen aquí una moneda que indica el seu valor. És a dir, nosaltres aquesta carta la podem fer servir com si valgués una moneda. Totes les cartes amb les que comencem a principi del joc valen una moneda. I a més les cartes tenen un poder, una acció. En aquest cas la urna diu col·loca la carta superior de tu pila de descartes sobre tu mazo. D'acord? A més, nosaltres podem el que s'anomena, que és la part essencial del joc, que és entombar les cartes. Aquí tenim aquesta carta de tomba, que bàsicament quan nosaltres entombem una carta vol dir que aquella carta la posem aquí, la reservem pel final del joc i aquesta carta al final del joc ens comptarà per punts de victòria, però no la podrem fer servir més en tot el joc, a no ser que hi hagi alguna carta que tingui un poder especial que ens ho permeti. És a dir, al final del joc només comptaran com a punts de victòria les cartes que nosaltres haguem entombat. Sí? Anem a fer una prova de com es compren les cartes. Només podem comprar les cartes de la base de la piràmide, a no ser que hi hagi algun poder que ens permeti fer una altra cosa, com per exemple a l'Ushepti, que l'Ushepti diu intercanvia 2 cartes en la piràmide o bien sacrifica una carta de la piràmide. Si jo jugués d'aquesta acció, podria, per exemple, agafar aquesta carta que està a la fila segona i canviar-la per aquesta i així poder-la comprar. Perquè en principi només podem comprar les cartes que hi ha a la base, d'acord? Com podem veure, les cartes doncs, tenen un valor en monedes, algunes ja valen 2 perquè són de nivell 2, i també tenen un poder. Normalment les cartes que tenen més valor en monedes no solen tenir poders tan bons en principi i a l'inrevés. A més, veiem que les cartes són de diferents colors. Això és perquè la manera de puntuar els punts de victòria en aquest joc va de dues maneres. Les cartes de nivell 1 i altres cartes que s'anomenen objetos únicos simplement valen els punts de victòria que ens indica la pròpia carta, en aquest cas un punt de victòria. Però la majoria de cartes pertanyen a col·leccions. Cada col·lecció, en aquest cas la de libros, té un número determinat de cartes que hi ha, en aquest cas 6. 6 d'aquest tipus, del libro del viaje por la eternidad. Llavors, nosaltres, al final del joc, puntuarem les col·leccions depenent de cada col·lecció, en aquest cas de llibres, quants llibres diferents tenim. Per tant, si nosaltres tenim, imagineu-vos, 3 llibres diferents, aquells 3 llibres serien 3 per 3, 9 punts. Per tant, es fa així, es compta la quantitat de llibres diferents i es multiplica per 2, es fa al quadrat. Per tant, en les col·leccions el que ens interessa és aconseguir de cada col·lecció cartes diferents, mentre que la resta ens donen cartes directament com en punts de victòria. Què podem fer en la nostra acció? Podem o bé jugar el poder de la carta com us he indicat, o bé fer-la servir per comprar cartes, o bé entombar les cartes. Si nosaltres fem servir les nostres cartes per comprar cartes d'aquí, podem fer les accions que vulguem, tantes com vulguem, en l'ordre que vulguem, mentre puguem fer-les. No hi ha problema. Podem jugar primer un poder, després podem comprar, després podem fer un altre poder, després podem tornar a comprar, no importa. Tot el que vulguem. Jo, per exemple, podria utilitzar aquestes 4 cartes d'aquí. 1, 2, 3, 4, dic, com que totes valen 1, les utilitzo, les gasto per comprar aquesta carta d'aquí, que té un cost de 4. Aquesta carta que jo acabo de comprar no s'incorpora a la meva mà, ni tan sols s'incorpora al mazo, sinó que de moment va a les cartes descartades, aquí, per exemple.
Aquesta pila és per les cartes que desapareixen del joc, les cartes sacrificades que s'anomena. Aquesta carta va al descarte, per tant, de moment no la podré utilitzar. Ara, totes les cartes que he fet servir o les cartes que em sobren al final del torn, totes se'n van també a la pila de descartes. Ara es mouria la piràmide. Què passaria? Com que s'ha caigut una peça de les del mig, ara una d'aquestes dues peces, qualsevol, el que faria seria cauria a la fila de baix. Si jo hagués comprat, en lloc d'una carta del mig, hagués comprat, imagineu-vos, una carta d'aquí, aquesta, que serà aquest cantó, baixaria automàticament cap aquí. D'acord? Ara, aquesta d'aquí dalt, baixa a la segona fila, cau a la segona fila, i se'n treu una nova carta del mazo que es posa a dalt de tot. I ja està. Ara el jugador agafa 5 cartes noves, que les tindrà per jugar a la següent ronda, i li toca al jugador següent que fa el mateix. D'aquesta manera, cada vegada anem emplenant les mans amb cartes millors i anem aconseguint cartes més bones, podem anar enllaçant combos, com passa amb el Dominion, no? Hi ha cartes que ens permeten robar més cartes d'aquí. Moltes vegades, per fer accions bones com robar més cartes d'aquí, hem de regalar cartes al rival o sacrificar cartes nostres al resta de la partida per aconseguir-ne de noves, i així anem podent enllaçar combos i cada vegada entombant cartes. Clar, fixeu-vos que hi ha el dilema. El joc aquest es basa en el dilema de en quin moment entombo les cartes. Igual hi ha una carta que em dona molts punts de victòria o és una col·lecció que m'és molt útil, però al mateix temps aquella carta té un poder que és molt pràctic o val moltes monedes. Llavors, quan m'espero per entombar? En principi, només podem entombar una carta cada torn. Hi ha poders que et permeten entombar més d'una, però normalment aquests poders impliquen el fet de sacrificar una carta. Per tant, si ens estem molts torns sense entombar, pot ser que arribem al final del joc i no haguem aconseguit entombar les cartes necessàries. Per tant, el joc juga amb aquesta qüestió, no? Fins quant temps aguanto les cartes bones per poder-les fer servir i en quin moment decideixo entombar-les per reservar-les pel final del joc. A més, d'una altra cosa al joc relativament positiva, i és que les cartes amb les que comences al principi, no totes, però algunes, com els Uxeptis, per exemple, són cartes bastant pràctiques, de manera que les podrem seguir mantenint durant la resta del joc. No són simplement púrria que ens hem de treure de damunt, sinó que també són útils durant el resta de la partida. I ja està, el joc no té més. Les partides poden durar entre 30 i 40 minuts, depenent del nombre de jugadors. Amb 2 jugadors el joc s'allarga una mica més, però és d'aquests jocs que comença a poc i després s'accelera, ja que a mesura que anem aconseguint cartes millors, hi haurà moments que farem combos tan bèsties que podrem robar moltes cartes d'aquí, comprar moltes cartes d'aquí o robar cartes d'aquí directament, de manera que igual en un torn haurem de reemplenar moltes cartes de la piràmide. Per tant, és un joc que cada vegada es va accelerant i pot ser que al final de la partida arribi molt de pressa i per això convé anar controlant les cartes que entombem. Pues ja veieu, un deck building de temàtica egípcia. No és una preciositat estèticament, però està bé. És un joc molt senzill, ocupa poc espai, bastant portàtil, un preu econòmic, per tant, un joc que si us agrada aquesta mecànica, doncs el podem recomanar.